for a minute, pretend I don't live in it. Sunshine gonna wash my blues away. Hola, bon dia, soc la Xènia, seré la vostra guia d'avui i bueno, aquí són els cavalls que agafareu, Capon, Tramuntana i Lucy, vale? Llavors, tu mateixa agafaràs la Lucy, tu mateixa la Tramuntana i tu el Capon. Com et dius? Maria. Laura. Carla. Vale, jo em dic la Xènia que paga. Llavors, aquesta ruta té 4 punts d'interès, vale? Que visitarem les trinxeres de la Guerra Civil, el búnquer de la Guerra Civil, el llac, el pantà d'en Llobet i la torre d'en Llobet, i també el castell de Sant Iscle, vale? Llavors, com que més o menys sabeu muntar bastant bé, recordem distàncies, a l'ordre ja us el diré perquè hi ha cavalls que donen patades i sobretot mantenir la fila, qualsevol cosa m'aviseu i tot perfecte. Alguna pregunta? No. Perfecte. Had sweet love but I lost it. She got too close so I fought it. Now I'm lost in the world trying to find me a better way. Wishing I was knee deep in the water somewhere. Got the blue sky breeze and it don't seem fair. Only worry in the world is the tide gonna reach my chair. Sunrise, there's a fire in the sky. Bueno, doncs estem en el bosc de Can Puig, vale? I aquestes són les trinxeres de la Guerra Civil. Allà n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra i aquí n'hi ha 2 més. I bueno, aquestes trinxeres les va fer l'exèrcit republicà per amagar-se dels avions i bueno, es va crear el 1939. Never felt so high and I think I might have found me my own kind of paradise. Vigileu que aquí hi ha branques, ens ajupim a un costat del cavall i vigilem aquí el genoll. Bought a boat and I sailed off in it. Don't think anybody's gonna miss me anyway. Mind on a permanent vacation. Bueno, doncs aquí a mà dreta tenim el búnquer de Can Batllotera. Es va fer el 1937 i va ser enderrocat el 1938 per l'exèrcit que atacava contra l'exèrcit republicà i es va deixar de fer servir. I ara està... I aquesta es va fer aquí, aquesta casa, després aquesta casa es va crear i l'hem fet aquí. This champagne shore washing over me. It's a sweet, sweet life, living by the salty sea. Vale, doncs aquí a mà dreta tenim la torre d'en Llobet. És una casa doncs, que ha anat passant de generacions en generacions. O sigui, fa molt de temps que està allí i bueno, ara és vivenda. Vale, doncs aquí, a mà esquerra, tenim el pantà d'en Llobet, que són 3, són el pantà del mig, el pantà de dalt i el d'en Llobet. En general tots es diuen el d'en Llobet, però bé. I ara està bastant ple perquè ha plogut. I bueno, aquesta ruta només veurem aquest, el del Llobet, perquè tots estan més amunt i no hi arribarem, vale? Maybe you might be. Knee deep in the water somewhere. Got the blue sky breeze blowing wind through my hair. Only worry in the world is the tide gonna reach my chair. Sunrise, there's a fire in the sky. Never been. A la dreta tenim el castell de Sant Iscle, que es va fer el 1194 i és un fet del comtat de Cabrera. And so happy, never felt so high, and I think I might have found me my own kind of paradise. Come on in, the water's nice, find yourself a little slice, grab a backpack and lunch, you never know until you try. When you lose yourself, You find the key to paradise.